el senyor Behan tenim ja des de fa molt de temps una relació professional a nivell d'universitats. La Universitat de Berlín i la Universitat de Barcelona ha tingut contacte a nivell de la nostra especialitat, que és de tècniques de pintura. I durant aquest temps, l'Ubehan ha vingut diverses vegades a la Universitat de Barcelona a fer conferències, a fer xerrades i seminaris, i a viceversa. Jo he anat allà també a fer doncs, aquesta tasca. L'Ubehan és un tècnic de pintura molt preat. Normalment ell fa conferències i seminaris a altres universitats, d'aquí ve també que tingui contacte amb Barcelona, i d'alguna manera aquesta exposició d'aquí és com un coronament, una coronació, una complementació de tots aquests, una demostració de què és el que ell fa i des de què és la seva tasca de recerca en materials nous, etc etc. Ell està molt interessat sobretot en viatjar tot arreu i donats els contactes que ha tingut en la senyora Rosa i els aspectes pictòrics que han parlat abans, ell té molt interès i té una gran alegria en, després d'aquests contactes personals, mostrar finalment la seva obra pictòrica aquí entre nosaltres. També ha vist que la nostra mentalitat catalana, ho ha dit així, té una espècie de sensibilitat i acolliment i bon acolliment per la seva obra. Ell ha sigut sempre una carrera enormement lògica en la forma de pintar. Ha pintat en els elements principals que es començaven a pintar, l'oli i les tècniques aquestes principals, i va començar també pintant d'una forma realista, si bé ell ha fet certes intervencions també en la pintura abstracta. Ell, a partir d'aquestes formes abstractes que hem dit abans que pintava, ha tornat de nou al paisatge, però valorant sobretot la part purament abstracta. Per ella ha sigut una sort trobar-la en contacte amb Rosa, perquè ella li ha ensenyat una quantitat de tècniques realment complexes que ell no podia abans no podia conèixer, i això li ha donat la facilitat per seguir la seva obra endavant. És a dir, ell ha trobat en la tècnica que la Rosa li ha ensenyat la llibertat de la creació. M'imagino que triar aquesta exposició per portar cap aquí a Mataró, no sé si és la primera vegada que es posa aquí a Catalunya o aquí a Espanya, li ha costat molt de triar precisament aquestes obres? Per ell, més que això, ha sigut quasi una necessitat. Ho ha expressat així, el poder exposar la seva obra aquí a Mataró. Perquè, a més, des de sempre ha vist ell que la seva obra serà molt fàcilment compresa aquí entre nosaltres. Jo no sé també aquests treballs que podem veure, si són els darrers treballs. Són obres que estan fetes entre el 2010 i el 2013. Per tant, són de les últimes coses que ha fet. Ell ha decidit més que res el tipus de l'exposició quan ha sabut les dimensions de la sala. I llavors, a partir d'aquí, ell ha triat les dimensions i també la temàtica que podia exposar aquí. Hi ha una part de la sala, jo abans de venir cap aquí ja he donat un cop d'ull a el que després vosaltres doncs, podreu veure i disfrutar de la pintura de l'Ubehan. Tot un pany de paret és de fenòmens meteorològics, no? Una cosa que sembla més de tempestes i que juga més en el món de l'abstracció. Hi ha una altra part, diguem-ne, que hi ha més figures, i després hi ha una altra part que seria d'animals, molt, diguem-ne, doncs unes aus, amb un sentit molt figuratiu. Com relaciona precisament una obra tan diferent? Com encaixa això en el seu treball quotidià? Ell ve, també és un gran expert en el cine, i llavors li vol donar una certa relació a dos aspectes tan diferents com seria una visió quasi abstracta i l'altre que és quasi un relat fílmic. Ell ha parlat també de que els monotips que té a la part frontal és quasi una relació de caràcter fílmic d'una explicació d'unes figures. Jo penso que la part a ressaltar en l'obra de l'Ubehan és la circumstància que és l'obra d'un individu que té uns grans coneixements i com a tal és molt versàtil amb el que està dient. És a dir, troba aquells elements que li fan dir allò que ell vol.